y el que libro que les hizo es Bernard Bosuet. Bernard Bosuet es un personaje que yo no me suena ni que Bosuet, que no le agrada su estilo, no le agrada que faci sol ni res. Y os explicaré los primeros capítulos, una mica así rápido, que no vol sushi perquè fa sol, i al final acaba amb sushi. I diu que el camp és molt perillós, que no sé què. I de cop es troba en un soro, el soro és un paisa, però això és el camp. I quan se la navalla es troben. I ell vol anar a mirar una sèrie a casa seva. Llavors què fa? Diu, aviam qui arriba primer. I comença a fer-li la punyeta al seu germà, que se pitjés una cifa, que no sé què. I, bueno. I llavors diu, aviam qui arriba primer, i anava primer el seu germà, i ell l'empeny amb una bassa i cauen sols a la bassa, i la mare i el pare van sols a darrere a buscar-les, bueno, i arriben a casa, i mira la sèrie, i quan acaba, agafa la màquina, comença que juga amb una caixa que això, que és la màquina del cent, bueno, si és un dibuix, que doncs consisteix que és una caixa que això i enganya el seu germà.